Vinalium, la nova botiga de begudes, vins i licors a Sant Andreu de la Barca. Vins de les millors denominacions d'origen. Productes de qualitat a uns preus imbatibles. Amb més de 900 productes diferents. Et costarà no trobar el que busques. Vinalium és la teva botiga de vins i licors de Sant Andreu de la Barca. Vine i tasta'ns. Sant Jordi 2014 arriba a la recta final a Sant Andreu de la Barca i ha tingut lloc aquesta recta final a la plaça Font de la Roda. A les 10 del matí ja es trobaven preparades les puntaires en la seva 18a edició. Diferents poblacions de Catalunya han acompanyat a les locals en aquesta trobada. Fent un recorregut hem pogut veure la feina artesanal de les puntaires més experimentades i també de les futures promeses. Paral·lelament, un seguit d'entitats de Sant Andreu han muntat les seves carpes, entitats socioculturals i esportives, que durant tot el matí han estat exposant productes produïts en la mateixa entitat i venent-los, com ha sigut el cas dels joves de l'Esplai Pingüí. Venda de treballs que anirà destinada als propers campaments d'estiu. Podem marxar de campaments, venir a comprar les cistelles de l'Esplai. Record destacat de la penya barcelonista de Sant Andreu, el malaurat Tito Vilanova. Un crespo negre presidia la bandera de la penya a la taula de l'entitat. La resta d'entitats han estat fent un seguit d'activitats lúdiques per als més petits. I la companyia de teatre local Teatre Andreu ha preparat una performance per promocionar la seva propera obra. Ferran Catalán, president de Teatre Andreu. Pues sí, estem aprofitant per fer una mica de publicitat de l'obra i animar una mica la festa de Sant Jordi. Una obra que serà la reestrena, ja que la primera vegada es van exaurir les localitats. Es va quedar molta gent a la porta sense poder entrar a veure'ns, i els que van estar van dir que els hi havia agradat molt, per tant van proposar a l'Ajuntament de tornar a fer-la, s'ha acceptat i bueno, doncs estem en marxa un altre cop perquè la gent que no va poder venir doncs vingui i ens vegi de nou. Que ho fem de nou el dia 17 de maig a les 6 de la tarda al Teatre Núria Espert, com sempre. A 11:45 la ja esperada bicicletada popular organitzada per l'entitat ecologista de Massap i que tenia el lema Per un Llobregat Net. Ballada de sardanes a càrrec de la Copla Ciutat de Terrassa mentre la cercavila de gegants avançava pels carrers de la nostra ciutat. L'anfitriona, la colla de gegants i grallers de Sant Andreu i colles de Llinars del Vallès, Collbató, Premià de Mar o El Prat, entre d'altres, han passejat els seus gegants i gegantons per Sant Andreu. Luis Felipe Nieto, regidor de Cultura, i Josep Maria Roque, regidor de Joventut, rebien un record pel recolzament del consistori durant aquestes trobades. La política també ha estat present als actes. La carpa d'Esquerra Republicana ha preparat un seguit d'activitats pels més petits i de l'Assemblea Nacional Catalana. Amb la seva campanya, signa un vot per la independència. I per finalitzar el dia, Enric Llorca, alcalde de Sant Andreu de la Barca, acompanyat de diversos regidors, feia el tradicional repartiment de roses a totes les dones congregades a la plaça Font de la Roda. Roses que també han repartit el regidor d'Esquerra, David Solsona, i la presidenta de la mateixa formació, Isabel Peris.